¡Hostia! Masoquista, una aguja, per aquí? Ja ha sortit per aquí, darrere. El Benito me l'ha estirada per aquí. Ah, sí, de nou l'ha tornat enrere, endavant.
Tú lo sabes, Esteban. Yo lo vi claro, lo vi claro. Yo llevando a todos. Yo vi por eso una rala, una rala. No sé yo, Esteban, no sé. ¿A qué edad podía marchar? No, no, no. ¿A qué edad? ¡Solana! ¡Solana! ¡Una paraula! Jordi! No, en Solana es la mateixa. En el Carles com a soci normal del club. Fins que no vinguin aquestes paraules, el pobre Carles no... Aviam, portem 5 anys. No hem tingut collons de fotre fora el Carles. I pico, no, no sigui hagut, pico, llargs. No hi ha hagut collons. No hi ha hagut 5 anys. L'hem putejat. Novato, encara no novato. Escolteu, que això s'ha de gravar. L'hem putejat de dalt a baix. Li hem fet fer el dinar avui. Aviam, entenem que aquest club no pot entrar ningú més, per tant, Carles, des d'avui ja és... Queda... Novat oficial. Queda com un membre més del club. Ja no hi ha ni primers ni últims, perquè estic segur que no li donarà ningú més. Carles!